Cardedeu des de divendres passat ja té variant. Això s'ha notat força en la disminució de trànsit que hi ha hagut en l'avinguda al Rei en Jaume. Entre aquesta imatge i aquesta altra, només hi ha una setmana de diferència. La reducció de trànsit a l'avinguda Rei en Jaume ha estat força dràstica des que divendres es va inaugurar la tan esperada variant. El pas de Llinars va ser l'escenari de la inauguració, que va plegar centenars de personalitats. El president de la Generalitat, Jordi Pujol, acompanyat pel conseller de Política Territorial i Obres Públiques, Felip Puig, van presidir l'acte, que també va comptar amb la presència dels alcaldes i alcaldesses de Llinars, Cardedeu, La Roca, Vilalba Sasserra, Granollers i Sant Sadurní. Jordi Pujol es va voler interessar pels detalls de la variant, que s'inicia a la rotonda del peatge de Cardedeu i s'allarga fins a Vilalba. En total, 9,8 quilòmetres que han costat gairebé 27 milions d'euros i 2 anys d'obres. La variant té 5 accessos, un a La Roca, un a Cardedeu, 2 a Llinars i un a Vilalba. També s'han construït 4 ponts i un túnel per millorar-ne l'accessibilitat. A l'acte d'inauguració, Pujol va destacar la importància d'aquesta obra i la seva necessitat. Per la seva banda, tots els alcaldes van expressar la seva eufòria per la posada en marxa de la variant, tot i que ja van deixar entreveure que cal complementar-la amb altres actuacions viàries que li acabin de donar sentit. Un cop consumada la inauguració, els trabucaires de Llinars van donar el tret de sortida per als primers usuaris, que lògicament van ser les personalitats assistents a l'acte. Els que no tenien invitació van haver d'esperar una estona més per circular per la nova carretera. Les reaccions positives a la inauguració de la variant han estat unànimes. Després de tants anys de reivindicacions, la nova infraestructura compta amb els bons ulls de tota mena d'institucions i col·lectius. El president de la Generalitat va destacar el fet reivindicatiu com un aspecte positiu en el cas de la variant. Cada vegada hi ha reivindicacions d'aquest tipus o del tipus que sigui que agafen un to estrany i no adequat. No? En aquest cas he de dir que ha estat una reivindicació justa i ben portada. L'alcaldessa Cristina Viader, per la seva banda, també va manifestar la seva eufòria per la nova carretera, però va recordar que no n'hi ha prou i que encara queda feina per fer. Que perquè la variant realment pugui ser una alternativa al trànsit en l'avinguda del Rei en Jaume, necessita d'una millora d'uns accessos, necessita d'una millora d'unes rotondes i necessita de la pota est, que en diem nosaltres, que és aquella que ha d'enllaçar la carretera de Dosrius un altre cop amb la carretera C251 o diguem-li avinguda del Rei en Jaume. Una altra d'aquestes reivindicacions és que la variant s'allargui fins a Granollers. En aquest sentit, el conseller Felip Puig va deixar clar que ja s'està treballant perquè això sigui així. Poder continuar paral·lelament també a l'autopista fins a enllaçar amb Granollers. Això ja s'està estudiant i, per tant, si haguéssim de marcar un calendari, doncs jo crec que l'any que ve, l'any 2004, estarem en condicions de tenir els projectes acabats per poder continuar aquesta actuació i ja enllaçar definitivament, i que el dia de demà doncs, també haurà de tenir continuïtat, perquè ara doncs, acabem a Vilalba Sasserra, però aquesta és una carretera doncs, que ha de continuar en el seu pas cap a Hostalric i cap a Vidreres i fins a enllaçar, perquè la C35 doncs, acaba allà, doncs, en Santa Cristina d'Aro, a la costa del Fou. Tant el president Pujol com l'alcaldessa Cristina Viader van destacar el paper jugat per la ciutadania en les reivindicacions populars per reclamar la carretera, que segons ells van ser ben portades per la plataforma per la variant. Hem sigut reivindicativa, evidentment, i quan hem hagut de ser seriosos hem sigut molt seriosos, però al mateix temps també hem volgut anar de bracet amb el que realment ens podien ajudar. I qui ens podia ajudar? Doncs l'Ajuntament en primer lloc, perquè era un bé pel poble. En segon lloc, doncs, el que havia d'executar l'obra, que era la Generalitat, en aquest cas doncs, el Departament de Carreteres, i tot això ben conjuntat doncs, és el que nosaltres preteníem, sense estripar res, sense trencar res, al contrari. Pel que fa als botiguers, un sector del qual s'ha pensat que es podria veure perjudicat per la variant en deixar de passar més possibles clients per la carretera, també estan contents. La Unió de Botiguers de Cardedeu també fa una interpretació positiva de l'entrada en funcionament de la variant. Menys trànsit i de més qualitat. O sigui, el trànsit que hi haurà a l'interior del poble serà el trànsit que realment vol anar al poble, fa circulació interior i, per tant, doncs, se suposa que és el trànsit que també acudeix als comerços o fa el trànsit per buscar la vida quotidiana del nostre poble. Amb la qual cosa nosaltres, primera, ens alleugerim en quant a circulació i segon ens sortirem beneficiats perquè també la clientela que circula pel poble a nivell comercial doncs, circularà d'una manera molt més tranquil·la. Finalment, cal dir que la bona notícia de la variant no va ser l'única. El conseller Felip Puig també va parlar del quart cinturó, un fantasma que darrerament tornava a planar per la ment dels vallesans.
Puig va diferenciar entre el ramal que ha de connectar Granollers amb Sabadell i Vilafranca i el que pretén connectar el Vallès Occidental amb Sant Celoni i que passaria pel nord de Cardedeu. Aquell ramal del quart cinturó que des de Granollers es prolongava cap aquí, cap al Vallès Oriental i cap a Sant Celoni, que jo crec que avui per avui doncs, puc anunciar que ens replantejarem la seva viabilitat, si més no, a curt i mitjà termini. I per tant, que quan parlem del quart cinturó estem parlant d'enllaçar el quart cinturó al Vallès Occidental amb Granollers i amb Mataró i que les altres previsions jo diria que poden entrar tranquil·lament al congelador i inclús veurem si es mantenen en el futur. De moment, doncs, no cal patir pel quart cinturó i cal començar a treballar perquè la variant arribi a ser la solució definitiva al trànsit de pas a Cardedeu.